Això és la coreo. Això ho fèiem, Miquel, ho fèiem en els 80 per lligar la pista, saps? Exactament, això ho fèiem. Encara se fa això? No. Vale. No, ja ho sabia que no me'l tiraves jo a la canya, on eres. Què vol dir això de venir de pescador a una secció que és pagès tu? És mar i terra, mar i muntanya, què feim aquí? Jo t'ho explicaré. Perquè totes les multinacionals, si sempre ofereixen el mateix producte, la gent s'arriba a avorrir. I, clar, han d'anar renovant. I com que la pesca també és del sector primari, avui xerrarem de pesca. Val, molt bé. Has ampliat el marc d'acció. Molt bé, i com tu diguis, Heu vist això? No, vas de... Podria anar ara mateix a alta mar i no m'ho veig ningú. Ara mateix te'n vas a Islàndia a pescar un parell de bacallars i... I cap problema. I amb la pinta que tens tu, així Rossel·la, Blanquet, fora barba, te costa, M'acosta. Passaries per un islandès perfectament. Claro. Ai, vinga, anem a veure les coses que mos has preparat. Guardo vídeos. Però el primer és un poc perquè veieu la feina que fan els pescadors. Bé. Perquè, a part de que és dura, també és perillosa. Bastant. Així que anem a veure aquest vídeo que sabeu un poc el que és la duresa dels pescadors. De la mà. Mireu això. Això és un tsunami en ple directe. Uau. Aquests pescadors acabaven d'atracar les barques. Un moment. Un tsunami i allò és una balena. Sí. En sèrio? I que més, i una extraterrestre no va arribar? Mireu. Ni la càmera pot agafar el barco. No va de bromes a la mà. Uf, quina por, això me fa una porada. Jo no sé, però... Això... Per gràcia o desgràcia, no ho sé. Una vegada mai m'ha tocat haver d'anar amb un barco i tot el temps feia així i ho vaig passar molt malament. I vares dir jo terra. Jo soc terra. Jo pagès, sí. Sí. Vaig treballar al ferro, que m'he feixuc, fins i tot, vinga. Però en terra, En terra, no me duguis aquí a... El pròxim vídeo que vos duc és un poc més interessant, un poc més... No, aquesta va estar molta, Un poc més per riure. Perquè què passa si vos entra un intruso dins la barca? Anem a veure Tu ho pensen això, jo? Mireu. Un intruso i és un tauró, És un tauró? Això és que tenia gana i va dir, que ara treuen els... Mira com entra. Ara treuen els musclos i les galletes. Això per mi van sumar... Això no acabarà bé, però... Per mi van sumar l'olor de sobrassada que teníem. Què vàrem fer? Què va passar en aquest tauró? Va, no te preocupis. Aquest tauró el varen allà i li varen posar, tots els seus... Xips. Sí. Tot el que li toca i el varen tornar a mullar. Puc dir una cosa d'anar amb barca? Anar amb barca és una de les coses més sobrevalorades del món. Seràs pròxim, no m'agrada. Això t'anava a dir. És horrible. No me crideu per anar amb barca. Fuera! Això sí, Fuera! Això no li diràs en el Don Prats. Sí, exacte. A més, el pròxim vídeo ve un poc relacionat amb la gent com tu. Els domingueros. Pots enxerra de domingueros. Què passa? Àngel Aguiló. Des de quan Ets un dominguero. Estàs criticant una barca i tal i qual, això no em veja perquè no en té. Això a les illes està molt bé. Molt ben dit. Anem a veure un dominguero que se volen fer professionals de la pesca i realment són domingueros. Anem a veure-lo. Mireu aquest home, a una forçada. Ai! Rap! Cap a dins la mà. Penalti a favor del Real Madrid. Però un moment, i que duia? Jo no ho sé, però que feia força em feia. Sí, però que molli la canya ja, si no d'això, que talli el fil. M'agrada l'altre que l'intenta agafar de la xancleta. I vol que li fuig. Aquest tio pesa molt, dic que faré de la part que menys feixuga. Jo, se'n pot xerrar el pot d'això, però això són domingueros. Això sí. Gent que va de professional. Que se compra tot, se ploma, tot, però no. Per exemple, ara jo mateix, si me'n vaig dins alta mà amb això, me diran, socio, tu ets un dominguero. Home, si fas aquest d'això, sí. Si agafes la canya així, d'aquesta manera, sí.
Bé, i què més? Ja. Ara veig la part que més t'agrada. Sí. És que putes passarà. Que putes passarà, això. I avui hi ha una petita sorpresa, però primer anem a veure aquest que putes passarà. En sorpresa. Això són sardines. Bé, hem vist això? Que caurà de dins. Han pescat... Heu vist la xarxa que és de grossa i tot està ben ple? Sí? Vale. Això molt normal no és, No. perquè vengui tant de peix. Bé, depèn de on vagis, clar. Però anem a veure les opcions. Bé, hi pot haver un motor roveat, Bé. un lleó marí o un motor de barca. Perdona, la primera opció m'he equivocat. Una moto roveada. Una moto roveada. Un motorino. Un motorino roveat, que jo que sé, que el padrí el va tirar dins la mà i per desgràcia... Sí, on el tsunami d'abans se li va dur, pintura. Un lleó marí, sabeu que és un lleó marí, Sí. no? I després, un motor de barca. Vinga, jo... Jo dic una Derby Variant. Sí, jo també ho trobo. Jo també ho trobo. Ai, anava un lleó marí perquè me fa gana veure un lleó marí, però me faria pena que fos un lleó marí. Tot te fa pena? Home, si és un animal que passa... Sí, me fa pena. Un motor de barca, jo què sé. Però és un lleó marí, s'han nedat, ho saps? Però haurà estat allà encarxofat, no? Sí, Ha estat a dins el seu menjar, tampoc seria cap... Lleó marí, és vera, tens raó. Vinga, va, nosaltres veiem un Jo me motorino. tanquen a dins un forn amb un parell de panades, dues porcelles Tu i saps que això... jo de petita somiava això sempre. Somiava que me quedava tancada dins una pastisseria i específicament que feien coses de bombons. Però era cap a dolenta o cap a bossa? No, cap a bo, perquè me quedava tancada i deia no he de fer res més que menjar tot això i ja d'anar a cercar-me. Jo en conec un que se va quedar tancat en el cruce. T'imagines? Menjant caragols. Bé, anem a veure quina? la solució en què m'on anant del tema. Vinga, això. Anem a veure el vídeo. Ara obrim la xarxa. I surt... Здорово, жирненький Os de renot recate. Un lleó marí. La Maria del Mar acaba de guanyar per primera vegada en la seva vida. Increïble. Piensa mal i acertaràs. Lleó marí. Fan una pudorada, aquests bitxos, també vos he de dir. Sí, que... Però, llum, què ha passat aquí? Sí, s'ha aturat, això. Amem, S'ha aturat això. clar, i això el varen haver de treure en aquest bitxó. Què va passar aquí? I doi, què putes passarà doble? Ah, 2.0. Hauríem de cercar un nom per això. Li poden dir 2.0. Que reputes passarà. Que reputes passarà, aquest m'agrada. Va, molt bé. Molt bé, Aguiló. És ranci, però de tant en tant ten coses... És tantissó. Té bones Sí, sortides. sí. Anem a veure, doi, què reputes passarà. Anem a veure. De moment li han pegat una mangarada a la cara, pobre animal. Ataquen els pescadors, és a dir, ara hem vist que han obert la xarxa i han trobat el lleó marí. Sí. Miquel, Anem a perdó, veure m'ha venit les una xam. opcions. Ah, no. Perdó. M'ha venit una xam. Perdó. Ha posat una cara del xam. Anem a veure què pot passar en aquesta continuació de vídeo. El lleó marí ataca en els pescadors. Els pescadors se'l guarden com si fos el seu canet, com si fos una mascota. Pues ara no ho crec, en això. O el lleó marí passa d'ells i torna a la mar. Jo crec que l'opció 3, C. també. Tenen lletres, no ho veig. Unanimitat. Sí, Vale, tots tres anem a la mateixa carta. Doncs. sí, jo crec que se tira la mà i diu, au, vinga, Plor. passau de jo. Anem a veure les respostes. Li tiren aigua. I se'n va darrere unes gavines que estan per allà. M'ha agradat moltíssim això. Tens res més? Per avui ja no. No, millor, guarda-ho per la setmana que ve, Però què perquè... tal això de pesca? Com ho veus? Jo és que vull que me sorprenguis cada vegada, cada setmana, amb una cosa diferent. Sí, no? Ara la mà, ara muntanya, ara podries fer una cosa com de glaciars, qualque cosa així, ara que estem de fred. De fred. Estem de fred, de neu, de gel. Algo trobarem.